Hi havia una vegada 7 cabretes que vivien amb la seva mare a una caseta a muntanya. Un dia la mama cabreta va anar a comprar i els va dir que no obrissin la porta a ningú. Va explicar-les que ensenyaria la poteta per sota de la porta i així sabrien que era ella. Un llop que va veure com marxava la mare va trucar a la porta. Toc, toc. Les cabretes no volien obrir la porta a ningú perquè la mare els havia dit. Però el llop, que era molt llest, se'n va enfarinar la pota i se'n mantenia per sota de la porta. Les cabretes van pensar que era la mare i van obrir la porta. I aleshores va entrar el llop. Au! Es va menjar les cabretes, menys la petita que es va amagar dins del rellotge del menjador. Quan va arribar la mare i no va trobar les cabretes, va pensar que el llop se les havia menjat. Però la més petitona, en sentir la mare, va sortir de dins del rellotge. La mare i la petita van anar a buscar el llop i se'l van trobar dormint al costat del riu. Al llop li van omplir la panxa de peres i van treure les 7 cabretes de la panxa i van viure totes molt contentes. Conte contat, aquest conte s'ha acabat! Dreams that you dream of, dreams really do come true.